per la festa major és quan venien, que feien, jugaven Sant Joan i Sant Pere, i durant l'any a vegades el jovent venia a jugar, però com a jugar partit de futbol era quan era la festa major. Bueno, sí, era quadrat, però esclar, no era, era de dimensions curtes, vist uns altres caps, però era fins allà aquell arbre, fins allà aquell arbre, i després venia, era rectangle. Llavors aquí venien els de Sant Quintí, feien equip, llavors també, perquè venien els de Sant Joan a jugar, me'n recordo. Sí. Llavors hi havia els de Sant Joan que venien, l'equip de Sant Joan i els d'aquí, que hi han format un equip també aquí, i era per la festa major quan se jugava. Però durant l'any els joves venien també per jugar, per, com a divertició, però com a jugar de futbol era el dia de la festa major només que jugaven. Ara les noies, si mira, en passeig, per passar l'estona, anar a passeig. No hi havia res més. Com que no veiem res més, és que el mal és perquè ja no ho veus, les altres. No desitges ni enveges altres coses perquè ja no les veus. No les coneixíem. Mira, ja ens estava bé així, nosaltres.